resta? Se'm sent? No. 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 Fins aquí tinc poca veu? No. Ha de ser? Sí. Ara sí? Molt bé. Bon vespre. Benvinguts a l'acte de presentació de l'Assemblea Nacional Catalana, a la Canonja. Com a coordinadora de l'Assemblea, agraeixo la presència dels representants de diverses entitats culturals, socials i esportives de la Canonja, així com la presència de tots vostès. En aquest acte comptem amb la presència del senyor Oriol Grau Elias, la senyora Irene Martí Avellana a la meva esquerra i la senyora Cori Torroja Sabater a la meva dreta. Potser no caldria que els hi presentés el senyor Oriol Grau Elias, però permetin vostès que els hi faci unes petites pinzellades. Nascut a Barcelona el 1963, actor, director, escriptor, professor, actor i director de teatre, ràdio i televisió, inicia la seva carrera a Tarragona, compaginant els seus estudis de teatre i música amb la feina de cantant d'orquestra. Autor, actor i director del col·lectiu Teatre Necessari Trono Villegas. Ha treballat per la productora El Terrat, Societat Limitada, durant 40 anys. Ui, perdó. Vaig començar a tenir dos. Perdoneu el lapsus. Com veieu, estic una mica nerviosa, perquè és la meva primera presentació. Sí, ja. Entre altres programes, destacarem a TV3, per part del senyor Oriol, Tot per l'Audiència, amb Javier Sardà, Sense Títol, amb Andreu Buenafuente, Malalts de Tele, amb Toni Soler, La Cosa Nostra i Una Altra Cosa, també amb Andreu. I com a director, també a TV3, Pels Bruts i amb El Cor a la Mà, i a TV5, Moncloa, Digue-me. Sí, tant, tant. És que hi ha nous fans de Plats Bruts, em sembla. Jo tinc, mira, un altre lapsus. No, més sí, l'han tornat a reposar aquest dissabte. Sí, tant, però cinquena vegada. El podeu tindre, que si no, no s'encarna durat i encara agrada, encara enganxa. Sí, encara enganxa. És membre del Ball de Dames i Vells de Tarragona des de 1981, professor de l'Escola de Lletres de Tarragona des del 2004, ha publicat, entre altres, El Terrat, Una Tonteria com una Casa, juntament amb l'Andreu Buenafuente, el Toni Soler, Dames i Vells, crònica d'un ball parlat amb el Josep Maria Salvador i el Pere Navarro. Ha estat cap de programes d'entreteniments a TV3, sota la direcció de Mònica Terribas, de l'any 2008 a l'any 2010. Del més recent podríem destacar, com a director, escriptor i intèrpret, Bilderberg Club Cabaret, produït a la sala Trono de Villet, a la sala Trono. Actualment combina la feina artística amb la de professor a la Universitat Rovira i Virgili amb l'assignatura de comunicació no verbal i expressió corporal. És coordinador de l'Espai de Teatre i Dansa, Sala Trono, de Tarragona i president de la Coordinadora de Teatre Independent de Catalunya. El senyor Oriol ens parlarà sobre les raons de la independència. La senyora Irene, sentada al seu costat, Irene Martín Avellán, nascuda a Vilaseca el 23 de setembre de 1980, és advocada, llicenciada en dret, graduada i màster en dret ambiental i postgrau en dret local. Inicià la seva carrera professional en despatxos privats, tot i que des del 2007 treballa a l'administració pública com a advocada, especialitzada en temes d'urbanisme, amb plantejament i gestió. Ha col·laborat en la tramitació parlamentària de lleis relacionades amb l'evolució ambiental i urbanisme, compagina l'activitat professional en tasques com a docent a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i en cursos d'avaluació ambiental i diverses institucions com la Federació de Municipis de Catalunya o la Universitat Politècnica. Membre del grup de teatre de Tramoia, de Vilaseca, fou coordinadora de la campanya Vilaseca Decideix, participar en la conferència de l'Estat propi en la construcció de l'Assemblea Nacional Catalana el 10 de març de 2012. Es presentà al Secretariat Nacional en les passades eleccions que sent escollida per la Regió Quarta, que la formen el Camp, Baix Camp, Conca de Barberà, Priorat i Tarragonès. Actualment formen part de la Comissió de Formació Jurídica i Extensió Territorial del Secretariat de l'Assemblea Nacional. Ella ens parlarà sobre què és l'Assemblea Nacional de Catalunya.
A la meva dreta, com he dit abans, la senyora Cori Torroja Sabater, nascuda a Reus el 7 d'agost de 1957. És llicenciada en Educació Infantil. Actualment treballa de mediadora social. Ha col·laborat amb Arts Escèniques, Publicitat i Promoció Barcelona. Membre actiu d'entitats en defensa del país. És vicepresidenta d'Òmnium Cultural del Baix Camp i és membre del secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana Reus. Es defineix com una persona que sempre s'ha mantingut fidel a l'objectiu de participar en el treball per un futur digne, que necessitem i ens mereixem, la independència. Ens parlarà sobre el suport que Òmnium dona a l'Assemblea Nacional. Al finalitzar la ponència podrem fer un torn obert de paraules, per si vostès volguessin fer alguna pregunta. Seguidament, dono la paraula al senyor Oriol Grau Elias. Moltes gràcies. Gràcies. Vull agrair que m'hagueu convidat avui a la Canonja, bàsicament a través del Pep Espasa, amb el qual anàvem junts quan estudiàvem flauta travessera els dos. En aquella època el Pep tenia aquesta mida. Ara fa 4 vegades, això. Però vaja, quan m'ho va demanar no podia dir que no. La veritat és que no sé ben bé què hi faig aquí. Vull dir que darrerament m'he fet un far de visitar pobles parlant d'independència, però justament aquí a la Canonja en sabeu vosaltres mil vegades més d'independència que no pas jo? És o no? Ara a l'octubre fa 2 anys, em sembla. Ara he trepitjat amb ell el seu tema, que es veu que parlava del mateix. Però és veritat, fa 46 anys vau estar annexionats a Tarragona. Segur que va ser una lluita que va comportar esforç, segur. La diferència és que, diguéssim, els tarragonins tenen un tarannà diferent dels espanyols. A Tarragona potser destacaríem per ser una ciutat apàtica, burocràtica, passiva i ara plena de paneroles pels carrers. La diferència amb Espanya, Catalunya porta amb Espanya, diguéssim, 300 anys, són molts més que 46. I el tarannà dels espanyols no es pot comparar perquè està dominat en excés per la testosterona. Recordeu unes paraules del ministre Cañete dient que el trasbassament de l'Ebre es faria por mis cojones? Recordeu també el Trillo dient manda huevos? O el Bono, un socialista, també, dient que estava hasta los huevos? És a dir, que per Espanya tot passa pel mateix lloc. Ho diu l'escriptor i antropòleg i sociòleg Francesc Mira, un intel·lectual català, que les paraules sense traducció són les que marquen la singularitat d'una cultura. Potser aquí les paraules que ens defineixen a Catalunya serien el seny i la rauxa, que costen molt de traduir. Intenteu fer-ho en castellà, costen molt. A Espanya hi ha una cosa molt espanyola que no té traducció. En tots els idiomes es diu en espanyol, la xuleria. D'aquí que sempre tinguin els ous a la boca. Però vaja, no hem vingut aquí per parlar dels testicles espanyols. Déu vos en guard. Avui hem vingut a parlar de la independència de Catalunya. I una de les eines més eficaces per aconseguir-la, que és l'Assemblea Nacional Catalana, de la qual li veia després us en farà 5 cèntims. Aquestes alçades de la pel·lícula, perquè això nostre és com una pel·lícula, diguéssim, és una espanyolada de terror. Ja tenim prou experiència per afirmar que el govern català, sigui del color que sigui, cada cop que juga fora de casa, és a dir, a Madrid, sempre perd. Sempre, sempre, sempre. Mireu, si no, en una auca publicada a la revista satírica Cucut, diguéssim, una antecessora de Cleves, però molt més antecessora, ara justament celebra el seu centenari de la Fundació. Els primers rodolins d'aquesta alta deien així. Rodanxó, gros i panxut, van a Madrid l'Estatut. Una volta discutit ens torna petit, petit. Aquests versets, que són de l'any 32, ara fa 80 anys, són perfectament aplicables a l'Estatut de l'any 1979, a l'Estatut de l'any 2006, i si canviem Estatut per pacte fiscal, no costa gaire pronosticar que aquest 2012 serà exactament igual. Què passa? Que no escarmentem, que no tenim prou experiència darrere com per saber que cada cop que anem a Madrid perdem bous i esquelles, que no estan prou escaldats els nostres polítics i tant de baixar-se els pantalons i baixar-se els calçodets i obrir-se les galtes i no continuo que hi ha menors. I malgrat això, encara hi ha llumaneres que busquen, que pensen, que somien amb l'encaix amb Espanya. Si això no es pot encaixar de cap manera.
Ha arribat un punt en què no es tracta ja només d'una qüestió identitària, sentimental o patriòtica, que també. Es tracta de pura supervivència. Si no ens traiem de sobre aquesta sangonera, esta sanguijuela, per parlar en propietat, que ens roba cada segon que passa 500 euros, no ens en sortirem. Ho repeteixo. Cada segon se'n van 500 euros a Espanya que no torna. Alguns diuen que el tema de l'economia és un tema massa recurrent quan parlem d'independència. Potser sí. Però porto 3 minuts parlant, aproximadament. Sabeu quan ens ha virlat Espanya en aquest temps? 180 segons. Doncs uns 90.000 euros. Es diu de seguida, eh? Amb aquests diners podríem donar feina a 5 joves aturats durant un any, cobrant una nòmina de 1.285 euros al mes, incloses vacances i pagues extres. Què us sembla? I això pot ser demagògic, efectivament, però també és real. Tan real que els números no són meus. Els números són del Parlament de Catalunya, que reconeix oficialment aquest espoli per part de l'Estat. Recordeu que la seva presidenta, la presidenta del Parlament de Catalunya, la senyora Núria de Gispert, aquí, casualment, vaig ensenyar a menjar calçots, que no en sabia, jo era funcionari de benestar social, i en una calçotada li havia al costat, s'abaixa la pell, s'assuca i es menja. I com que és d'unió es va quedar una mica així parada. Però... Doncs aquesta senyora, que es disfressa de fada de tant en tant als diaris espanyols, va prohibir de sobte un dia dir a alguns parlamentaris des del faristol dir la frase Espanya ens roba. Però bé, 5 mesos més tard, no només va rectificar intel·ligentment aquesta prohibició, sinó que el mateix Parlament de Catalunya aprovava una declaració de la que us llegeixo un fragment petit. Diu així, el Parlament de Catalunya constata que el principal fre per la recuperació econòmica de Catalunya i el principal motiu de les retallades que pateixen les catalanes i els catalans és l'espoli fiscal de 16.000 a 20.000 milions d'euros l'any d'impostos que paguem els catalans a Espanya i que no tornen al nostre país. El que dic, 500 euros cada segon. I ara jo em pregunto, si el Parlament ho reconeix i si el molt honorable president Mas ho va explicant pel món en un anglès, que ja voldria el Rajoy per ell, no el veu veure parlant en anglès, el Mas, dient aquest espoli fiscal i tal, doncs a què coi estem esperant? Doncs aquest espoli, ara hi hem de sumar l'humiliació d'haver de demanar més de 5.000 milions d'euros de rescat a Espanya, que ens faran pagar a preu d'or i amb el que patirem un control excessiu del nostre país, de les nostres finances, amb la conseqüent pèrdua d'autogovern. És a dir, que deixarem demanar menys a casa nostra. I encara ens hem de sentir a dir per part del president de Galícia, el senyor Alberto Núñez Feijóo, que Galícia paga i Catalunya pide. Quina barra! Que no és de bojos, això. Darrerament no tenim gaire sort, la veritat. Els nostres polítics i governants, a més de ser bastant mals administradors, perquè tenim un deute no sé quan, tenen una pèssima gestió de comunicació internacional i ho exemplifiquen el mateix que un dia va verbalitzar el Bono, aquell ministre, després president del Congrés, em sembla que encara ho és, o jo no ho sé, aquell socialista, ja no ho és, oi? Socialista que es va refer el cap. Aquell de los huevos, diguéssim, eh? Doncs va dir aquestes paraules textuals. El cerdo que quiere comer aparte es porque quiere comer más. Et referia a nosaltres. Si ens entenen d'aquesta manera, què hi fem encara a Espanya? Què hi fem? Però vaja, jo m'havia fet el propòsit de parlar aquesta presentació en clau positiva, no caure en pessimismes estèrils, per tant, permeteu-me que deixi de parlar d'Espanya, parlem de Catalunya, del nostre país, que és el que ens interessa. Centrem-nos aquí. I a més intentaré ser positivament pragmàtic, perquè en tenim de feina, en tenim molta. Ja sabeu que l'Assemblea Nacional Catalana és una eina, una més, direu alguns, la definitiva, vull pensar jo. L'Assemblea Nacional Catalana dibuixa el full de ruta que passa per diferents fases amb l'objectiu de construir una majoria interna favorable a la independència entre la ciutadania catalana en un referèndum a celebrar l'any 2014. Ras i curt és això. I això que sembla així de fàcil de dir no és gens fàcil d'aconseguir, per descomptat. Mirant els resultats de la consulta per la independència que vau fer aquí, a la Canonja, quan ja éreu independents, el juny de l'any 2010, ja éreu independents? Encara no, ai! Faltava no res, estava una cosa madura. Molt bé, d'un padró de 4.219 votants, que éreu en aquells moments, fa 2 anys, suposo que la cosa ha canviat, 356 vau votar que sí. És a dir, que de cada 100 canongins, gairebé 8 sou independentistes, convençuts,
perquè vau votar que sí, vau anar aquell dia a votar. Ho teniu gairebé igual que Tarragona, el meu poble, que de cada 100 també són 8 els independentistes. Això vol dir que durant aquest any i mig aproximadament que queda fins al referèndum del 2014, si és que no es precipiten els esdeveniments, cosa que tot és possible, i no votem abans, cada independentista que anungi i que anungina ha d'haver convençut a 8 conciutadans seus, com a mínim, perquè aquell dia del 2014 votin en clau independentista i puguem treure aquí a la Canonja uns resultats que superin el 55% de vots favorables a la independència, que és el que recomana aproximadament la Unió Europea després de l'experiència de Kosova, no? Del referèndum de Kosova. Perdoneu que us manegin tants de números, jo que soc més aviat de lletres, però és que resulta que la democràcia també és aritmètica, vet aquí. I si per molta sensació que tinguem que l'independentisme creix, i per molt que les enquestes parlin d'un 51% de catalans favorables a la independència, si aquell dia de les eleccions no ens surten els números, malament rai. Mirem l'experiència del Quebec. Quin procediment hem de seguir per convertir a nous independentistes? Això és una mica com escampar la paraula, eh? Som com apòstols que hem d'escampar la paraula. Doncs per començar, molta atenció en triar a la persona escollida que volem convèncer. Sempre l'indecís i el dubtós. Jo descartaria els unionistes recalcitrants. I quan parlo d'unionistes no em refereixo als que voten Unió, eh? Em refereixo als que volen seguir units a Espanya. Unionistes com antònim de separatistes. Justament a Unió ja sabeu que hi ha un corrent independentista encapçalat per l'alcalde de Vic, en Josep Maria Vila de Badal, que justament també és president de l'Associació de Municipis per la Independència. Però encara no són prous a Unió. Va treure un 20% en l'últim congrés, no? A diferència del 80% que va treure el seu rival. Coneixeu-ho bastament el seu rival perquè fa 30 anys que és el mateix lloc. Bé, deia que a l'hora de convèncer descartem els unionistes perquè no hem de perdre ni el temps ni l'energia. Quines ganes de batallar amb aquests espanyolistes recalcitrants que encara creuen que és vigent el dret de conquesta. L'altre dia una encara parlava de que Jaume I era el primer espanyolista i no sé què. Bueno, però ha plogut molt des d'aleshores, no? Un cop hem triat aquest possible votant indecís, que pot ser la veïna, el veí, el cosí, la prima, la vecina, d'acord? Perquè aquí a la Canonja també hi ha primes, vecines i etc. Li hem de fer una pregunta que jo crec que és la que pot enganxar més pel morbo que comporta, que és la següent. Tu què creus que passarà l'endemà de votar la independència? O l'endemà d'aconseguir la independència? Té més morbo perquè d'entrada ja donem per el fet que la cosa serà. I com que imagina és poc cansat, el nostre indecís, el nostre dubtós, pot començar a lucubrar-se basant-se en les seves pròpies pors. I pot treure preguntes com les següents, o conclusions com les següents. Els espanyols trauran els tancs al carrer. No heu sentit, a dir, aquesta por latent? Bé, això sembla que és impossible perquè els tancs no són ni espanyols, són alemans i estan al dísic, diguéssim. És a dir, que haurien de demanar permís als amos, primer de tot. Però a part d'això, quina imatge donaria Espanya amb els tancs per la Diagonal de Barcelona? Us imagineu? Quina imatge més patètica. Segona por, per exemple, la Unió Europea ens farà fora de la Unió Europea. Impossible, no hi ha antecedents de que s'hagi expulsat cap país de la Unió Europea. I en tot cas, nosaltres ja hi som, ara. Espanya muntarà un superboicot als productes catalans. Ja el va muntar, ja el va muntar en el seu moment. I aquest boicot, gràcies a aquest boicot, els empresaris catalans van mirar fora i ara venen més a fora que dins d'Espanya. O sigui que mira, ens aïllarem del món, cosa impossible. Vagis on vagis, sempre hi ha un català. I generalment de Reus. Jo no sé què passa amb els de Reus, que viatgen molt, diguéssim. Sempre et trobes, vagis on vagis, el poble més remot de Tailàndia, allà al nord de Chiang Rai, Chiang Mai, allà et trobes, che, què passa, eh? Una altra de les pors, ens deixaran de pagar la pensió. Aquesta és una por molt comuna, eh? I si voleu, al final parlarem i direm si és veritat o no, aquesta por. A vegades aquestes pors, aquestes inquietuds poden ser lleument diferents, depèn de l'origen, no? Jo no vull trencar amb la meva família d'Albacete, per exemple. No cal que trenquis amb ningú. Ens obligaran a parlar en català. Home, a no ser que treballis a Catalunya Ràdio o a TV3, diguéssim aquí, o siguis un jutge, etcètera, etcètera, un funcionari. Estem creant noves fronteres. Aquí jo només he sentit parlar de fronteres a l'Alicia Sánchez Camacho i l'Albert Rivera, justament, aquests dos, precisament. Són els que parlen de fronteres, perquè aquests són els que tien la por, aquests són els que parlen de les pensions, aquests, aquests. Jo és que més de català també em sento espanyol. Fantàstic.
Per totes aquestes preocupacions, que ens poden semblar puerils, però són reals, necessitem tenir respostes convincents. Per això ens toca treballar, per això ens toca llegir, interessar-nos, preparar-nos, estudiar i dotar-nos d'arguments. Algunes respostes les trobarem en llibres com aquests. Es diu Full de ruta. Així de lluny sembla que posi Fill de puta, però no. Full de ruta. El subtítol que posa és Tot el que vols saber de la independència i no saps a qui preguntar-li. Justament aquí hi ha respostes per un tub. Una és la de les pensions, que després, si convé, la llegiré textualment. Altres respostes que podeu trobar són de franc per l'internet, de la mà de les webs com el Centre Català de Negocis, la Fundació Catalunya Estat, el Cercle d'Estudis Sobiranistes, Òmnium Cultural també, o la mateixa Assemblea Nacional Catalana, entre d'altres. Existeix fins i tot diversos formularis, si poseu en un buscador, perdoneu, això és de mala educada i que et soc jo. Que m'acaben de trucar, res. Si poseu en un buscador raons per la independència, a mi aquest dematí m'han sortit més de 500.000 pàgines web. Imagineu-vos que tenim raons. Si del que es tracta és d'ampliar el nombre de canongins i de canongines que el 2014 heu de votar per la independència, haurem de tenir en compte totes les variables. Les raons econòmiques són tan evidents que tant si li diem pacte fiscal i si li diem dèficit fiscal com si li diem Espanya ens roba, són arguments irrefutables i fàcils d'entendre. I més ara, que vivim un temps de crisi. Recordeu, 500 euros cada segon, 45 milions al dia, 20.000 milions l'any. Se'n van i no tornen. Aquest és un argument que fins i tot els altres també ho poden entendre, perquè també és la seva butxaca. Però les reticències més intangibles del nostre indecís, aquelles més íntimes, ja siguin culturals, idiomàtiques, de pertinença, aquelles que afecten els sentiments i que són més profundes, també determinen el vot. I aquestes pors tan delicades requeriran d'una sensibilitat especial per part nostra, de molta paciència, de molta mà esquerra. Haurem de repetir un cop i un altre que el nostre independentisme és integrador, que aquesta és una terra d'acollida, de llibertat, de qui viu i treballa i se l'estima. Que és català qui vulgui ser català i que es pot ser català i marroquí naturalment, com es pot ser català i andalús, es pot ser català i rus, que ara Salou n'està infestat. Que nosaltres no som exclusivistes. En definitiva, que l'alliberament nacional ens beneficia a tots i que per tenir un estat propi ens cal avançar els uns al costat dels altres, independentment de la ideologia i de l'origen. Per això m'agrada l'Assemblea Nacional Catalana, perquè no és partidista. És un moviment transversal, participatiu, democràtic, pacífic i obert a tots els independentistes, vinguin d'on vinguin. L'escriptora Empar Moliner deia fa uns dies, parlant justament del proper 11 de setembre, deia textualment, tots els que anirem a la manifestació farem el sacrifici de ser al costat de gent amb qui no tenim res en comú. Efectivament, només una cosa, l'independentisme. I aquest sacrifici del que parla la Moliner el farem per un objectiu, l'estat propi. Però no un estat qualsevol, almenys per mi. Per mi, la independència ha d'anar acompanyada de llibertat, d'igualtat i de justícia social. I si no hi va, jo seguiré lluitant perquè així sigui. Per això m'ha agradat coincidir amb algunes presentacions amb un home savi com és en Pep Riera, líder de la Unió de Pagesos. Perquè ell adverteix sempre del mateix, que ens fixem en el que va passar a Irlanda en el seu moment. Irlanda, quan va aconseguir la independència dels anglesos, del jove anglès, just quan era independent, les oligarquies irlandeses, entenguis, empresaris, terratinents, l'església catòlica, etc., els fatxorros del país, per entendre'ns, van apropiar-se de les institucions i van portar Irlanda a la ruïna, a la pura ruïna. O sigui que van quedar pitjor que quan depenien d'Anglaterra. Per això jo parteixo d'això. Perquè aquí també hi ha fatxes corruptes, ho sabem. N'hi ha que estan a casa encara amb el millet. I que utilitzen la fe nacional pel seu benefici. També n'hi ha. Per això que haurem d'estar molt a la guarda. Però també veig que no estem sobrats d'energia. I que a l'hora de concentrar esforços cal que prioritzem els objectius. Si d'entrada volem arreglar tot el món alhora, ho tindrem molt més difícil que si anem pas a pas. I per mi, el primer pas és la independència. Ja per acabar, crec que l'Assemblea Nacional Catalana és un símptoma de maduresa de la nostra societat civil.
I aquest sí que és un molt bon exemple per explicar com serà el nostre país l'endemà de la independència. Com diu el meu col·lega i amic, el Toni Albà, lector, tots som assemblea, tots hem de ser assemblea. D'aquí al 2014 tenim molta feina a fer, realment. Però si treballem junts i de valent, si com deia nostre senyor del Barça, ens aixequem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, i treballem junts i de valents, ell deia que aquest era un país imparable. Jo també ho crec. Jo crec que no només convencerem, sinó que més vencerem. Gràcies. Visca la terra. Un aplaudiment a la meva companya de l'esquerra, l'Irene, que ens parla. Que ens parlarà de l'Assemblea Nacional Catalana. De què és aquesta cosa? Aquesta cosa. Bé, moltes gràcies per ser aquí. Sempre fa una certa besada parlar després de l'Oriol, perquè, clar, ara ja m'ha deixat així el públic calent i se suposa que jo això ho hauria de superar, doncs, bueno, probablement no ho superi, ho sento molt. Però intentaré explicar-vos clarament què és l'assemblea i després tots els dubtes que tingueu me'ls podreu preguntar. Això sí que us ho puc dir, que intentaré fer-ho. En primer lloc, el que m'agradaria fer és donar-vos les gràcies. I és donar-vos les gràcies per ser aquí. El fet que vingueu a un acte, a una xerrada, a escoltar-la, que sortiu de casa, que us aixequeu del sofà, us mogueu i vingueu aquí només per escoltar-nos, per escoltar quatre celebrats que intentem explicar què és l'assemblea i que volem la independència de Catalunya, jo crec que ens honora com a poble, ens honora com a persones i que fa que haguem d'estar molt orgullosos de nosaltres mateixos per haver estat capaços individualment, tots els que estem aquí aplegats, d'haver-nos aixecat del sofà, haver-nos mogut i haver decidit que volíem, com a mínim, escoltar què és el que podem fer. Després ho farem o no, però com a mínim ja ens hem aixecat, ja ens hem mogut i ja hem fet un primer pas. I crec que d'això n'hem d'estar tots molt orgullosos. En segon lloc, em feia molta il·lusió doncs, venir a fer aquesta explicació aquí a la Canonja, però com que ja m'ha aixafat l'Oriol el tema, quin lloc millor que la Canonja per explicar que la independència no ha de fer por? Si vosaltres us vau independitzar, vosaltres vau recuperar la llibertat que havíeu perdut fins l'any 64, la Canonja era un poble independent, va deixar de ser-ho quan s'annexionà a Tarragona i el 2010 va recuperar la seva independència. D'acord, va ser un procés llarg, va ser un procés que va tenir les seves dificultats, les seves negociacions, però bé, va ser un procés reeixit i que ara ens permet dir que Catalunya té 947 municipis. Per tant, quin millor lloc per presentar l'Assemblea Nacional Catalana que la Canonja. Dit això, què és l'Assemblea Nacional Catalana? A mi sempre m'agrada dir que l'Assemblea el que som persones. Som persones que tenim un objectiu, que és assolir l'estat propi, assolir la independència de Catalunya. Un objectiu tan fàcil, tan simple, però que evidentment alhora és tan complex. L'assemblea està formada per persones a títol individual. És apartidista, va a banda dels partits. S'ha dit moltes vegades que rebem subvencions públiques, això no és cert. A més, ens vam constituir el març d'aquest any, fa escassos 4 mesos. No rebem subvencions públiques, no estem sota l'aixopluc de cap partit polític. Ho podeu comprovar, podreu entrar al web de l'assemblea, www.assemblea.cat. Som transparents, expliquem qui som. Som persones de diversos àmbits que hem decidit agrupar-nos i treballar per assolir la independència de Catalunya. Que siguem apartidistes no vol dir que siguem apolítics. Evidentment que som polítics, perquè tenim un objectiu polític, que és assolir la independència de Catalunya. La política moltes vegades està menyspreada o és una paraula que es veu lletja perquè ha estat embrutada per les persones, ha estat embrutada per alguns polítics. Però la política en si no és dolenta. La política ens permet assolir la llibertat, ens permet assolir l'estat propi. Els partits són un altre tema. Però a l'assemblea essencialment som persones que volem assolir la independència de Catalunya. En els nostres estatuts ens hem compromès a no anar mai a unes eleccions, a no presentar-nos a unes eleccions. Per tant, tenim el convenciment que el que volem fer és explicar els motius i les raons per l'estat propi, volem agrupar la gent, volem agrupar a gent de totes les tendències polítiques, però no volem esdevenir un
agent polític institucional, és a dir, no pretenem ser un partit polític ni volem presentar-nos a cap eleccions polítiques i volem que això quedi molt clar. El que sí que volem fer és pressionar els partits polítics perquè portin en els seus programes electorals l'assoliment de l'estat propi, l'assoliment de la independència de Catalunya. És un moviment que el que pretén fer doncs, és aglutinar a la població catalana, a tothom que vulgui ser català, que és qui viu, qui treballa a Catalunya, avui en dia qui intenta treballar a Catalunya i qui se senti català. Punt. És català qui vol ser-ho, no som exclusius, no som excloents. Els catalans mai ho hem estat, moltes vegades el Toni Albaixa també ho explica, no? D'on venim. I començo a explicar, sí, doncs clar, venim dels fenicis, dels cartaginesos, dels romans, som una barreja, per tant nosaltres aglutinem a tothom. D'on ve però l'Assemblea Nacional Catalana? L'Assemblea Nacional Catalana ve molts anys de lluita de defensa de la llengua, de la terra, ve de molts anys de lluites diverses, però essencialment, i un moment en el qual vam començar a créixer més va ser arran de les consultes. Les consultes van ser actes de democràcia participativa pura. Van ser una experiència que tots, de la qual tots els que en van participar jo crec que n'hem après moltíssim i que ens han fet adonar i conscienciar de quina és la nostra força i de tot el que podem fer si treballem junts. Arenys de Munt, una petita població catalana, el 13 de desembre de 2009 va decidir preguntar als seus ciutadans si volien que Catalunya tingués un estat propi, si volien que Catalunya fos un estat democràtic, social, de dret, integrat dins de la Unió Europea. Petit poblet, bueno. Tres mesos més tard, el 13 de desembre de 2009, 169 municipis catalans van organitzar les seves consultes. Van organitzar actes de democràcia participativa pura i molts cops i en molts municipis sense cap mena de suport institucional. Va ser la societat civil la que es va mobilitzar per trobar urnes, per trobar sobres, per trobar paperetes, per embustiar, per penjar els cartells, per explicar als seus conciutadans què és el que estaven fent. El poble es va organitzar. El 28 de febrer del 2010, 80 municipis van preguntar el mateix. El 25 d'abril del mateix any, 214 municipis. I, finalment, el 10 d'abril del 2011, la ciutat de Barcelona va convocar consultes als seus 1.420.000 habitants i va aconseguir un 21,37% de participació. Més de 250.000 persones van anar a votar. I ja us garanteixo jo que no van tenir el pressupost del referèndum de la Diagonal. No va tenir absolutament res a veure. Per tant, una cosa va quedar demostrada. I és que si el poble vol, el poble pot. Som capaços d'organitzar-nos, som prou madurs com per organitzar-nos i per poder, si podem organitzar aquestes consultes, podem organitzar-nos de moltes altres maneres i si tenim un objectiu comú, podem assolir-lo. L'assemblea és evident que no només és hereva de les consultes, també és hereva de l'Assemblea de Catalunya del 71 i de molts anys i de moltes altres institucions com Òmnium que han estat lluitant durant molts anys per la llengua. La Plataforma pel Dret a Decidir, la Plataforma per la Llengua, hi ha moltíssimes entitats que s'han volcat amb aquests objectius. Molt bé, però sempre ens queda a vegades aquell dubte de vale, sí, molt bé, però l'assemblea d'on t'ha sortit? Perquè jo no em puc creure que això sigui com un bolet, no sabem ben bé d'on som, no sabem d'on sortim. Mireu, a Arenys de Munt, el mateix any 2009, hi va haver persones que van veure que hi havia alguna cosa que s'estava coent, que era evident que el poble s'estava desvetllant. I van decidir que estaria bé començar a pensar si era necessari un full de ruta, si era necessari fer un pas endavant. Aquestes persones van demanar a 40 representants del que podríem dir l'independentisme històric que comencessin a elaborar raons, motius per l'estat propi o algun full de ruta, alguna mena de guió a seguir. Com que l'independentisme tradicionalment ha tendit a ser bastant fratricida, es va decidir que aquests intercanvis es farien per correus electrònics anònims. És a dir, el que s'estaria debatent allà serien idees, però no s'estarien barallant per qui estava o no estava debatent aquestes idees. Aquestes 40 persones van elaborar una sèrie de documents, una declaració fundacional i un full de ruta. Posteriorment es va ampliar aquest document a 200 persones a més, a representants d'entitats tradicionalment defensores de la llengua i la cultura catalana,
I finalment, a Barcelona es va celebrar el Congrés per l'Estat Propi, la Conferència per l'Estat Propi, el 30 d'abril del 2011. En canvi, 1.800 persones, podies entrar en una pàgina web, et podies inscriure, llegies la declaració fundacional i el full de ruta i podies anar-lo a votar. Totalment a títol individual i simplement havent fet les teves aportacions com a societat civil. Després d'això, es van començar a crear assemblees territorials, assemblees sectorials i es va arribar a la paradoxa que hi havia molts pobles que van decidir que aquest tema els interessava perquè tenien decideix adormits que volien tornar-se a posar en marxa per les raons que fos, perquè tenien nuclis independentistes que veien que calia fer alguna cosa, que amb la política tradicional no era suficient, que es necessitava que hi hagués un recolzament social de l'independentisme. I finalment al Palau Sant Jordi, el 10 de març del 2012, el març del 2012, és que estem, bueno, no estem a l'agost, no estem al setembre, estem a l'agost, ja no sé quin més vist. Estem a l'agost, de moment, ja hem arribat. Exacte. Es va constituir l'Assemblea Nacional Catalana convocant al Palau Sant Jordi a més de 7.500 persones. El 30 de març, un mes més tard, hi va haver l'elecció del secretariat nacional entre els 7.000 associats. Us explicaré una mica com està formada l'Assemblea Nacional Catalana. Els socis o els membres ho som a títol individual, però hi ha un secretariat nacional doncs, bueno, per organitzar-nos, gestionar, prendre decisions i per anar repartint els cartells. Aquest secretariat nacional està format per 75 persones. D'aquestes 75 persones, 25 es voten per tots els associats, el moviment és assembleari, 25 es voten a nivell nacional i 50 es voten pel territori. D'aquest territori, per això abans us he comentat a la presentació que jo soc del Secretariat Nacional per la Regió 4, la Regió 4 són les comarques del Tarragonès, el Camp, Baix Camp, Priorat i Conca de Barberà. Tenim tres representants. D'aquesta manera es garanteix que a banda de ser un moviment assembleari també estigui territorialitzat i que el territori estigui representat en aquest Secretariat Nacional. Ara bé, la força de l'Assemblea no és aquest Secretariat Nacional, sinó que són les assemblees territorials. L'Assemblea aspira a tenir una assemblea territorial a cada municipi de Catalunya, que és plenament sobirana i que pot fer els actes que consideri, la difusió que consideri, la formació que consideri, les paradetes que consideri, etc. I a banda de que aquí teniu molta sort perquè ja teniu constituïda l'assemblea territorial, per tant aquest pas que he d'explicar com es fa ja no cal que us l'expliqui, a banda de en assemblees territorials també estem organitzats en assemblees sectorials. En tenim de pagesos, en tenim de mossos, de juristes, d'economistes. Són aquestes assemblees sectorials les que doten d'arguments i de raons per poder explicar quins són els motius de l'Estat Propi. El que abans us comentava l'Oriol, que a banda de la web del Cercle Català de Negocis, la Fundació Catalunya Estat, l'Associació de Professionals Catalans, etc., també hi ha raons al web de l'Assemblea Nacional Catalana. Res i curt, però quins són els objectius de l'Assemblea Nacional? Us diré exactament quins són els que surten als nostres estatuts. Recuperar la independència de Catalunya constituint un estat de dret democràtic i social. Més clar, l'aigua. Accedir a la independència exercint el dret d'autodeterminació nacional reconegut i proclamat pels pactes internacionals. Després faré un incís sobre això. Formar una majoria al Parlament de Catalunya que encomani al Govern de la Generalitat convocar un plebiscit d'autodeterminació nacional, o bé que proclami la independència i constitueixi l'Estat català sobirà, i tractar amb la Unió Europea, un cop s'hagi establert l'Estat català i se n'hagi aprovat la Constitució mitjançant referèndum, la permanència de Catalunya dins la Unió. Aquests són els nostres objectius. Però sortirem de la Unió Europea o no sortirem? Ens faran fora? Just avui és que els esdeveniments es precipiten. Jo després us explicaré quin és el, molt ràpidament, us ho prometo, quin és el full de ruta que seguim, però és que probablement ni tan sols hi arribem. Una diputada de la Lliga Nord italiana li ha preguntat al president de la Comissió Europea, el senyor Durão Barroso, què passaria si Catalunya proclamés la independència. Fins ara, a la Comissió Europea sempre s'havia dit: no, a veure, és que això és un afer intern d'Espanya i nosaltres no ens hi posem, ja s'apanyaran. Avui el senyor Durão Barroso no ha dit això. Ha dit: bé, doncs, si el govern català proclamés la independència,
nosaltres, com a Unió Europea, ja parlaríem amb les dues parts implicades, Espanya i Catalunya. És un pas molt important, eh? No ens n'adonem de com s'estan precipitant els esdeveniments, però és que ara Europa ja pràcticament ens està tractant com un agent més dintre de la política europea. És evident que estem en una situació molt dolenta, econòmicament estem fatal, molt mal dit, econòmicament estem fatal pel que comentava ell, perquè, bueno, clar, és que nosaltres donem 20.000 milions d'euros i ara resulta que estem demanant un rescat de 5.000 milions. Això en qualsevol altre poc, bueno, ens pot passar dues coses, això ens pot fer riure o ens pot fer plorar. Vull dir, o ens ho prenem allò de dir, bueno, sí, molt bé, nosaltres donem 20.000 milions i és que a sobre estem demanant 5.000 milions dels diners que nosaltres hem donat, aquest fons de liquiditat l'haurem de tornar amb interessos i a més amb les condicions que ells ens posin, unes condicions que prèviament és, bueno, els partits d'aquí sí que és veritat que van votar al Congrés de Diputats. Però és que ens estan deixant els nostres diners i hem d'estar sentint constantment declaracions de presidents d'altres comunitats autònomes que estan dient, bueno, és que claro, com les catalanes solo piden, una de dos, o riem o plorem, o passem a l'acció i ens comencem a moure, i a banda de la manifestació de l'11 de setembre, la qual, com que suposo que tots hi anireu, ja no us convidaré a que vingueu, hem de començar a fer més coses i hem de començar a explicar als nostres conciutadans i conciutadanes que no podem continuar així. Però quedeu-vos amb la idea aquesta. Ja no hem només de negociar amb Espanya la secessió. La Unió Europea ja ha dit que el dia que Catalunya proclami la independència, per tant, tenen bastant clar que la proclamarem, això també és un apunt per reflexionar, el dia que Catalunya, o el president de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas, proclami la independència, la Unió Europea parlarà amb els dos agents implicats. És molt important aquest pas que s'ha donat. Tothom en farà les lectures que més li interessin, però que és un salt brutal és evident. I a més ha dit que es tractarà la independència sota les lleis internacionals. És a dir, ja no estem parlant que la petició es negociarà simplement a Madrid sota les lleis espanyoles, sinó que es farà a l'empara de les lleis internacionals. Les lleis internacionals, com tots vosaltres sabeu, reconeixen el dret d'autodeterminació dels pobles i, per tant, s'està reconeixent que aquesta por que tenim bé i que diran a Madrid, a Brussel·les ja no se la plantegen. Si Brussel·les no té aquesta por, potser els catalans també hauríem de deixar de tenir-la. Dit això, i molt ràpid, quin és el full de ruta que es planteja l'Assemblea Nacional Catalana per assolir la independència? Primer, volíem constituir-nos, això ho vam fer el 10 de març, per tant aquesta feina ja està feta. En segon lloc, volíem fer la marxa per la independència. Suposo que bueno, ja hi heu participat, en altres, molts em consta que hi heu participat moltíssim, però en d'altres poblacions catalanes, des del 30 de juny fins a l'11 de setembre, es volia donar a conèixer l'Assemblea mitjançant actes a totes les poblacions catalanes i intentar que es constituïssin assemblees territorials. Aquí a la Canonja teniu la sort que la marxa ja reenganxarà al final, és a dir, us queda una setmana de marxa. Després us ho explicaran, però us demanarem que vingueu a l'acte del 8 de Tarragona, que consta que hi haurà una actuació estel·lar de dames i vins. Però a banda d'aquest acte, penseu que aquest segon pas pràcticament ja el teniu també solucionat. L'11 de setembre aquesta marxa s'acabarà amb una manifestació, una concentració multitudinària a Barcelona. A Girona ja no tenen autobusos i avui m'estaven trucant ara que el segon tren també ja l'han omplert. Per tant, tampoc no podem permetre que a Girona baixi tothom i els de Tarragona no pugem, eh? O sigui, per l'amor de Déu. Comencem a plantejar-nos això també. Hi ha molts pobles que estan compartint autobusos. No, home, no, tanquem-ho, fem autobusos sencers. Em va ser greu. He de tancar. Val, és igual. Nosaltres tenim, el nostre full de ruta passa per tres fases. El que us comentava de la marxa, que s'acaba l'11 de setembre, si us plau l'11 vingueu a Barcelona. El segon era convocar un referèndum la primavera del 2013 a tots els municipis per part dels alcaldes. Això lligava amb l'Associació de Municipis per la Independència. Penseu que tenim 526 municipis a data d'avui que estan a l'Associació de Municipis per la Independència i més de 26 consells comarcals. Més del 40% de la població ja estan municipis que estan a l'Associació de Municipis per la Independència. És molt gros això que està passant. És que
Si l'assemblea es va fundar al març, quan us penseu que es va crear l'Associació de Municipis per la Independència? I la gràcia d'aquesta associació, com us comentava ell, és que la presideix un senyor que es diu Vila de Badal, que és d'Unió, però és que el vicepresident és el Ximenis, que és de la CUP. Però és que també tenen el Pep Andreu, que és d'Esquerra Republicana, i amb un l'alcalde de Balaguer, que és de Convergència. Per tant, penseu que hi ha gent de molts colors i el que hem d'aspirar és que els polítics de tots els colors hi entrin. La Canonja no hi és, per tant, una de les feines que teniu com a assemblea territorial és a convidar el Roc Muñoz a que el pas es llegeixi els estatuts de l'Associació de Municipis, com a mínim que es llegeixi els estatuts. I un cop se'ls hagi llegit, que decideixi si vol o no vol formar-ne part. I acabo amb això, l'últim pas era doncs, fer el plebiscit per la independència el 2014. És possible i probable que les eleccions s'avancin i que per tant nosaltres no puguem complir aquest full de ruta. Com a Assemblea Nacional Catalana ja diem que tampoc serem tan males persones i si en comptes de ser independents el 2014 ho hem de ser el 2013, doncs assumim que el nostre full de ruta no es compleixi amb tot el dolor del nostre cor, però que no passa res, que si el president Mas vol proclamar la independència el 10 de setembre i en comptes d'anar a una manifestació anem a la celebració de la proclamació de la independència, també ho assumim, no passa res, no serem nosaltres qui ho tancarem aquest tema. En qualsevol cas, el que és evident és que els esdeveniments s'estan precipitant, que qualsevol espurna pot encendre el foc d'una bola que serà totalment imparable, que estem vivint un moment històric que jo crec que cap de nosaltres s'hauria de voler perdre i que, per tant, el que no hauríem de deixar de fer és participar en aquest moment que és el d'assolir la llibertat i la independència del nostre poble. Moltes gràcies per escoltar-me i visca. Bueno, bona tarda, bon vespre i moltes gràcies també per convidar-nos d'Òmnium i com jo sempre dic amb una persona que conec aquí que té la sort de viure a la República Independent de la Canonja. Bueno, com tots sabeu, Òmnium Cultural dona suport que és la que protegeix la llengua, la cultura, el país, la cohesió social i l'educació. I enguany dona suport a la marxa. No la promou ella, però dona suport a la marxa i a la concentració que convoca l'Assemblea Nacional Catalana, ja que res no fa preveure cap canvi d'actitud de l'Estat espanyol en relació amb Catalunya i els països catalans. I ens convida a tots a que participem de la manifestació amb el lema de Catalunya, nou estat d'Europa. I, com sempre, Òmnium ha estat al davant de totes les manifestacions de l'11 de setembre i que molts catalans i catalanes contínuament manifestem pels carrers i que reclamem el reconeixement dels nostres drets de la nació. A més, el posicionament més oficial que té Òmnium és a favor de la independència lingüística, que és la immersió lingüística a les escoles, a la cultural, que voldríem que tenia un cinema en català, que és molt difícil que el tinguem, per ara, però el 12 de setembre segur. I el fiscal, que és el prou espoli. Ara volia afegir una cosa, perquè avui veient el meu web, que sempre llegeixo, avui sortia un article del Ferrer, del Sala Martí, que és en referència també una mica del que ha dit l'Oriol, però és molt optimista, sempre diu, si Catalunya fos un estat independent, amb un deute de només del 21% del PIB i a més el seu dèficit estigués entre l'1,5% i el 3% del PIB, seria considerada una de les economies més sanejades del món. I els mercats financers es barallarien per prestar-li diners. Aquesta és la conclusió que l'economista Javier Salamartí, ho diu al seu blog, que ho podeu veure, on analitza el rescat que ha demanat la Generalitat de Catalunya. A més, diu que exactament amb les mateixes condicions que té ara el govern de la Generalitat, si fos independent, seria tractada d'una forma diametralment contrària pels mercats internacionals. Hi ha tot l'article que us el recomano que llegiu i després l'última part.
I clar, que també diu una mica doncs, que l'economia i que la Generalitat doncs, no ha fet una bona gestió i tot això, però bueno, tot i això, al cap i a la fi, el deute del 21% del PIB és petit si el comparem amb els deutes de tots els països europeus i gairebé tots els països del món. I es pregunta, per què els mercats no volen deixar diners prestats a Catalunya? Doncs la resposta la tenim tots, bueno, la solució i el treball és de tot. I ell mateix respon, per una raó molt simple, perquè no és un estat independent, sinó que forma part d'Espanya. I aleshores, continuem amb el treball que també fa Òmnium, que és, a part de donar suport i de que està estudiant tot, no és que Òmnium tingui ja una actitud, i que no tingui una actitud concreta dintre del davant d'aquesta manifestació, però sí, està treballant per veure quines són els pros i contres i en quin moment i de quina manera s'ha de defensar i s'ha de treballar perquè no tinguem cap expoli, que no continuem amb expoli. Però a més, voldria parlar de les persones que són residents a Catalunya i que són estrangeres. Bé, bueno, o que viu, que són de fora i viuen aquí. Com per exemple puc ser jo, perquè jo soc filla d'exiliats. I aleshores jo he estat vivint a Mèxic durant molts anys, 21 anys, i conec molt bé el que és l'immigració i el respecte i l'estimació que s'ha de tenir al país on vius. No vol dir que d'aquesta manera tinguis que perdre ni els orígens ni la identitat, sinó que al contrari, aprenem més, sabem més i coneixem més. I si ens impliquem i intentem convèncer i parlar amb les persones, que no les hem d'excloure de cap manera, també totes les persones que són estrangeres, residents a Catalunya, també són aquests els nous catalans i aquests catalans que ens importen molt que participin. I des d'Òmnium volem compartir aquestes reivindicacions amb totes les persones que viuen a Catalunya, que vinguin d'on vinguin, només si tenen més capacitat per decidir com el que volem, que sigui el nostre país, podem construir-lo més just, plural i solidari. I per això, a tots, des d'Òmnium, us convidem a la Festa de la Llibertat, que és un acte polític de la societat civil catalana per celebrar la diada de manera festiva i alhora reivindicativa. I volem fer d'aquesta manera celebrar i reivindicar d'una forma oberta i participativa, perquè dintre d'aquesta festa, des de l'any 2000 que es fa, hi ha unes 200 entitats de la societat civil catalana que fan, és una mostra d'entitats que tots són empreses, productes catalans i que s'exporten. A més, es fa la lectura del manifest, que es compta amb un suport de diverses entitats, i un concert. I que a les 6 de la tarda hem d'anar-hi tots a la concentració, a la marxa, que la qual es farà la lectura del manifest, per una Catalunya que és un nou estat, la Catalunya, un nou estat d'Europa. I doncs ho sap, ja només volia dir-vos-hi sap, des de l'Unió. Pregunta, revisessin personalment. Vale? Recordeu que tenim a la meva dreta, però a la meva esquerra, el senyor Oriol, bon comunicador, la senyora Irene, que és membre de l'Assemblea Nacional Catalana, i la senyora Cori, que és vicepresidenta d'Òmnium Cultural. Si us sembla bé, ho podríem fer una miqueta amb alçada, no tenim hostesa, per la qual haurem de tenir una miqueta de paciència. Vale? Endavant, doncs. Comencem per darrere, si us sembla bé. Sí, bona tarda. M'agradaria que l'Oriol Grau expliqués el tema de les pensions, perquè ningú ho explicaria i s'ha quedat així. Sí, molta memòria, molt bé. Sí, a més, com que tens el fill de puta aquí al davant, doncs ja... Fui de ruta, eh? Molt bé, llegeixo. La pregunta és... Podrà Catalunya pagar les pensions? Aquesta és la pregunta que planteja el llibre i us llegeixo la resposta. Fins i tot si es partís de zero, que vol dir que l'Estat no acceptés de cedir la part que li correspon a Catalunya de la Caixa Comuna, sí.
Les pensions es paguen cada any amb el que recapta aquell any i Catalunya aporta al fons de pensions més del que en rep. Sempre aportem més del que rebem, fins i tot en pensions. Que és tant com dir que també hi ha dèficit en el cobrament de les pensions, efectivament. Això s'explica perquè Catalunya té més població treballant, és a dir, cotitzant, que altres comunitats i amb sous més alts. Sous. Aporta més diners dels que rep en forma de pensions. Una part d'aquesta aportació serveix per incrementar la mitjana de les pensions espanyoles, però això rebaixa la quantitat que es cobra de les pensions catalanes. La Universitat de Barcelona, sota la direcció de la degana de la Facultat d'Economia, Elisenda Paluzie, va fer un estudi tècnic i exhaustiu d'aquest tema. I a part de dir que sí, que cobraríem les pensions, arribava a la conclusió que les pensions a Catalunya podrien pujar uns 2.450 euros per persona i any. Això són uns 70 euros o més, ho dic bé, més o menys. Si aquest excedent s'apliqués a millorar les prestacions, és a dir, que si fóssim independents no només es podrien pagar les pensions l'endemà, sinó que a més podrien pujar-se. Aquí hi ha una cosa clara. L'endemà de declarar-se la independència, tots els impostos recaptats a Catalunya es queden a Catalunya per llei. Qualsevol país que pagués els impostos en un altre país és un delicte. Us imagineu que jo pagués els meus impostos a Alemanya? A qui em fotrien a la presó? És o no? Doncs el mateix passarà aquí. Els diners d'aquí es quedaran aquí. I amb aquests diners es podran pagar pensions i el que vulguem. I llibres escolars de franc. Fins i tot. Bueno, he fet la pregunta de la Irene perquè ets de l'Assemblea Nacional. Com l'Assemblea planteja dintre del full de ruta activar, diguéssim, l'Assemblea a altres territoris que alguns consideren que formen part de la nostra nació? Sí, l'Assemblea Nacional Catalana s'ha constituït territorialment amb el que seria l'antic Principat i també els territoris de, bueno, que es troben a l'estat francès actualment però que formarien part de Catalunya. I està treballant i està tenint contactes perquè hi hagi una Assemblea Nacional a les Illes Balears i una Assemblea Nacional al País Valencià. El dia que Catalunya proclami la independència com a Principat, l'Assemblea no haurà acabat la seva feina, sinó que continuarà fent la seva tasca d'extensió i si, òbviament, així ho volen, la resta de territoris que formen part del que nosaltres considerem països catalans, les Illes, la Franja i el País Valencià, puguin, si així ho decideixen lliurement els seus ciutadans, formar part també de la Catalunya independent i per tant formar aquests països catalans. Això el full de ruta ho posa, de veritat. Teniu alguna altra pregunta? Aquí a darrere. Digui, digui, senyora Bolina. No cal que s'aixequi. Jo faig la pregunta i més que res, pregunta i resposta. Contesta, molt bé. Doncs mira, surto a tots tres. Perquè em va agradar molt, perquè això de l'Assemblea no sabia què era. I m'ha agradat molt, perquè ja tinc 87 anys, i això que dic de la por, i amb aquesta canalla jo abans els hi deia, és que tinc por jo, perquè me'n recordo del 36, i no, la veritat, no volia tornar a ser. I amb el meu fill sempre els dic, sempre estàs igual, vaja, sempre estàs igual. Dic, és això. I m'ha agradat molt quan ha dit que, gràcies a Déu, a veure si d'una vegada tots els partits pensin com pensin, el que és català anem junts una vegada. Perquè és quan feu la pinya, si no, no sortirem mai. O sigui que m'has fet marxar una mica la por. Ella demanaria anar. Sí. Calés, també.
ens poden demanar calés. I d'aquesta manera, amb el dèficit que hi ha i la imatge que hi ha queda d'Espanya per tot arreu, és evident que la Merkel pot continuar fent el que vulgui amb el senyor Rajoy. Però per això... com a mínim, si ens ho ve, si ens ho ve, si ho ve parlar amb nosaltres, podrem parlar-li en un idioma i ens entendrem. Que això a vegades, diguem-ne, amb el president Rajoy no ho pot fer. Que necessita un intèrpret perquè li tradueixi, potser és que a vegades no li acaba d'arribar la onda ben bé que li hauria d'arribar, que és el que li transmet. Com a mínim podrem parlar de tu a tu i decidir si estem d'acord o no amb les condicions que s'imposen des d'Europa o que s'imposen des d'Alemanya, si realment quan siguem independents Catalunya està tan malament com per necessitar aquesta ajuda europea. Jo voldria preguntar quina diferència hi ha entre l'estelada vermella i la blava. I quina hem de penjar? Sí, però no sé si ara sí l'encertaré, eh? Jo em sembla que és, diguéssim, la blava... Cuba té una senyera semblant, una bandera semblant, no? Diguéssim, el triangle i l'estrella és les ganes d'independència que tenia Cuba d'independitzar-se d'Espanya, exactament igual que nosaltres. Ells van fer la guerra, nosaltres esperem que no. Farem la guerra de la farina, si vol. Però sí, això és molt antic. I aleshores, diguéssim que aquesta convoca a tothom, diria jo, si no m'equivoco, que hi ha més experts, i l'altra és més d'esquerres, no? Sí, de fet el Passant va començar també a treballar amb la vermella. Ah, els catalans són molt raros. Són molt bons, però són molt raros. Hi ha un article a la Wikipedia, com de 5 pàgines, parlant de les estelades. Perquè ara, bueno, hi ha l'estelada blava, que entre cometes és la tradicional, és la que utilitza la JNC, és la que ha utilitzat Esquerra tota la vida, perquè és l'estelada històrica, és l'estelada que hi havia del 32, que és el que comentava l'Oriol. L'estelada vermella surt a partir del 70, al començament dels 70, amb els moviments així, bueno, sobretot amb el vessant que porta aquesta bandera. Ara també hi ha l'anarquista que va amb una estelada negra i que a més no és un estel de 5 puntes, sinó que és un estel de, ja no sé si 8 o bueno, una cosa així. Però jo, si entreu al Google i poseu estelades, vull dir, us ho expliquen totalment, eh? Ei, hi ha l'estelada verda, que ja he de provar i vaig tenir de preguntar què, eh? Ah, és un dels ecologistes? Bueno, però allà n'hi ha... El que passa és que la blava es va considerar un bé que podien ser... No eren les persones tant d'esquerra, sinó que eren... Com qui diu, hi havia una mica més de dretes, però que no, que és la tradicional i que posteriorment, als anys 70, es va adoptar per als primers escalaris de Bismarck. Però podeu penjar la que vulgueu, que hi ha molta gent que la parteix a la meitat i penja les dues. La qüestió és penjar-la i omplir tots els balcons, però no esperar l'11 de setembre. Ja. Cada dia. Jo, des del 10 de juliol, la tinc penjada, que la meva ja fa pena perquè dic que no la treuré fins al dia de la independència, però dic el dia 11 tenim que ser independents. Però tot, i hem de convèncer la gent, hem de parlar amb la gent, i no ens hem d'avergonyir, perquè la paraula independència, gràcies al moviment del 10 de juliol, a l'endemà, que molta gent diu que no va haver-hi canvis, sí que va haver-hi canvis, que vam començar a treballar i a no tenir por de l'independència i de lluitar per la independència i de treballar, creant l'assemblea, els drets a decidir, tot, vull dir que... i que no cal tenir por, perquè no ens direm no d'allar. I si porten els tants, com deia ell, una que han de demanar per dins de l'ICIC i l'altra amb el preu de la gasolina no arribaria. La Merkel, perquè els tants són alemanys. Sí, els tants són alemanys. És probable que no els hi doni del permís. No, mai, quina imatge donaria Espanya envaït militarment. Catalunya en una Europa, diguéssim, democràtica, etc. Imagineu, no són tan rus. No ho són tan. Són. Però no tant. Si no van fer una illa plena de pedres, per això són, no, però per això són molt importants les paraules d'avui del Durão Barroso quan ha dit no és un conflicte, o sigui, ha reconegut que ja no seria un conflicte intern. Si el Durão Barroso diu que si Catalunya proclama la independència es negociarà segons les lleis internacionals, traduït al llenguatge vulgar vol dir si Madrid entra als tancs de Barcelona la comunitat internacional no ho permetrà.
vol dir moltes altres coses, però aquesta és una de les coses que vol dir. No serà una feina... Que no caldrà negociar cara a cara amb Espanya, sinó que serà a través d'Europa, que sempre és més còmode. Sí, però aquí serà més idioma. I que la OTAN té obligació de vindre aquí, i per a més inri, els soldats espanyols de la OTAN, quin paper faran, a part d'estrassa? Clar. A part, l'altre dia em deia, no, és que la Bruneta és... La Bruneta es veu que és una, no sé, una cosa militar. La meitat de la Bruneta ja la mana un belga. Vull dir que imagina't tu, que no sap ni de gravar la pel·lícula. Vull dir que ni la Bruneta vindrà aquí, eh? No cal patir en aquest aspecte. No cal patir. Ara, que ens faran por, sí, ens en faran molt últimament, eh? Cada dia s'escalfen més la boca ells, perquè ho tenen més clar que nosaltres, segons com. I ens faran molta por. Per tant, és estar preparats per tot. Per tot. A mi el que em fa por o el que em fa tractar sempre he de pensar el mateix. El dia després. Perquè hi ha molta gent que s'ha mullat, gent que s'ha mullat més, gent que s'ha mullat menys, i després tots sortirem guanyant. Això d'acord, no? I totes les persones que han torpedinat i que han posat pals a les rodes perquè no se pugui arribar, desviant-los cap a Espanyes federales i tot això, amb tota aquesta gent que es fa? Mira, n'hi ha de polítics que seran de sobte els més independentistes de tots, perquè sempre hi ha vividors. No puc acceptar que una persona que hagi posat tots els pals a les rodes i tot el que ha dit això, perquè no prosperem, després rebi els mateixos beneficis que jo rebré o una altra persona que s'hagi mullat. Hem de ser generosos. Fins i tot amb els boniflers. Fins i tot amb els boniflers i els traïdors. I per això... És que és l'únic... Però per això no m'ho dic. Sigui un estat independent, tu vols la independència de Catalunya, el que no vols... Sí, però el càncer el seguien tenint. Ser un màscar de vigilant el seguien tenint. Però això és el que deia l'Oriol, que ho deia molt bé. Ho deia molt bé dit. El que hem de fer és prioritzar. Primer, siguem independents. Un cop siguem independents, nosaltres voldrem una Catalunya independent, però evidentment la voldrem cadascú sota les seves condicions. De justícia social, d'igualtat, d'ecologia o no, cadascú voldrà les seves condicions. I si volem una Catalunya independent, lliure de vividors, el que llavors haurem de començar a treballar és per netejar aquests vividors. Però primer aconseguim la independència, després... Que es quedin al Palas a Madrid. Penses en el món? No, en general. Tots hi van al Palas. Alguna altra pregunta? Qui és davant? Una pregunta. Amb això, ara que Espanya està demanant el rescat a Europa, en el cas que Catalunya s'independitzés, com que estaran anys en tornar-los i els cèntims que han deixat, llavors Catalunya hauria de seguir pagant i aquí, en aquest cas. O sigui, hauríem de pagar a Alemanya o hauríem de pagar a Espanya perquè és Alemanya. Home, crec que d'altres estem aquí possiblement economistes, no som, però una mica seguint la banca que veig allà quan està en Salamartí, és allò que si rescaten Espanya, nosaltres li estem demanant a Espanya, no? Que són els nostres, d'acord? Aleshores, el deute és l'estat espanyol, amb Europa. Un cop tu t'independitzes, aquells diners, allà sí que hi ha la frontera, Catalunya és un altre estat, un altre país, i es mantindria, el deute el mantindria Espanya. Aquí normalment el que hi hauria seria una negociació, per tant probablement el que a nosaltres ens tocaria seria una part proporcional del deute. Llavors hauríem d'abonar aquesta part proporcional del deute si realment, bueno, ens demanitzem abans o després, això ja és bon. Però aquesta, bueno, aquesta, clar, després ja com es reproduirà, hi ha molt tipus d'elements, és a dir, com es reparteixen, clar, sempre hi ha el mateix, no? I el tant per cent que ens tocarà de quadros del Prado, com ho farem? Ah, perquè, a veure... Aquí també et passa. Farem un canje, no? Allò, els canviarem per altres béns, clar, els que estan en el territori ja queden territorialitzats, el que serien béns immobles, etcètera, el que són mobles, per tant, aquí hi hauria una negociació i hi hauria una separació de béns, drets i de deutes, que quedarien
Hi ha una altra pregunta? No, jo pregunta no, només que ho sol·licito. Perquè jo, com que ja soc vella, estic estava espantada, però ara surto amb ànims. Sense por. Per què no em podeu parlar això, president? Perquè sigui més animat que una escola. L'altre dia, al Pla de Santa Maria, una senyora de la seva edat estupenda em va venir i em diu: saps que jo li he parlat al Mas cara a cara? Sí, que li va dir, li vaig dir: estic farta de veure't el cul, no l'ensenyis més! De manera finíssima de dir-li que prou de baixar-se els pantalons. Vull dir que ja va per aquí, ja va per aquí. Això també fa bastant directament. Jo veia com una persona, però no de molt com un punt, però tenint aquestes juntes vostès, trobo que val la pena aprofitar-ho. Si no ho aprofitem ara, mai més. I tant, i tant. I per això, entre tots, tant l'assemblea, òbvio, que som tota la societat civil, hem d'empènyer a tots aquests polítics a que decideixin i a que ens escoltin. I això, i l'11 de setembre ha d'estar ple de Barcelona. A tot arreu que ara ha quedat buida. Buida. No poder entrar, no poder passar de Martorell perquè nosaltres ens toca. I si podem fer un no pagar, a més amb els advocats, ja seria fantàstic. Eh? Però no ha de quedar ningú. Hem de saturar i hem d'anar-hi tots. I participar. I convèncer, convèncer. Hem de sacsejar bastant els nostres polítics perquè, com el món polític, viuen en el seu món a vegades no toquen molt de peus a terra. Quan justament el dels peatges, el de no vull pagar, de sobte amb ells els sonava marciano perquè tots tenen teletac. Fa anys que no paguen. Aleshores, de sobte de, això amb nosaltres no va. Vull dir que de tant en tant els hem de sacsejar i dir-los les coses que creiem i que considerem. Saps? Perquè si no viuen en el seu núvol particular i... El president necessita saber que té el poble darrere. L'11 de setembre és un molt bon dia, una bona oportunitat per demostrar-li. I a veure aquell dia si pone la capa al saio, que diu els castellans, però no sé què. És a dir, si posa els ous, no la toca. És clar. Si us sembla bé, comento. El primer és que demà dia 31 s'acaba el plaç per poder-nos inscriure's amb l'autobús per anar a Barcelona. Queda alguna plaça, no masses, però en queda alguna, em sembla, no? Que sí, veus? Encara no estem fins al dia 31 i, com molt bé han dit els nostres convidats, hem d'anar-hi. Hem d'anar-hi, ens hem de fer present, ens hem de fer sentir, sobretot ens hem de fer veure. Llavors us voldria dir que damunt de les butaques heu vist que hi havia un petit sobre. Com bé molt bé diu l'Irene, no hi ha cap subvenció per part de l'assemblea, però sí que hi ha gastos. Gastos de cartell, gastos d'oficina, gastos de segells, gastos diversos, no? I doncs una mica de col·laboració sempre va bé. És aquest sobre que teniu aquí al damunt. Llavors també ja us han explicat que el dia 8 de setembre a Tarragona hi ha l'acte central de l'Assemblea Nacional. Aquest acte central és un acte lúdic. Començarà a les 6 de la tarda a la Font del Centenari i es anirà fins al Camp de Mar. Es anirà amb un cercaviles, hi haurà gegants, hi haurà nans. A les 7 i mitja de la tarda, el senyor Oriol Grau, al Camp de Mar farà la presentació de l'acte. I intervindran la Montserrat Carulla, el Lluís Baldà, el Jordi Ribell, la Carme Forcadell i actuaran també els dames i vells. A les 9 del vespre, pels més joves, també al Cap de Mar, i pels que no són tan joves però tenim l'escrit jove, hi ha un concert de rock. A veure, també seria bo de fer-nos-hi present, no? També és una forma de donar una mica de suport i escalfar els motors de cara al dia 11. Només ara me resta agrair als convidats, al senyor Oriol, a la senyora Irene i a la senyora Cori la seva presència i a tots vostès el d'haver-los acompanyat. Esperem veure's en algun altre acte. Fins ben aviat. Bon vespre.